Bé, molt bona tarda. He convocat, com ja és habitual, aquesta roda de premsa del grup parlamentari de Convergència i Unió per fer doncs, el nostre posicionament en respecte als temes d'actualitat política, però no voldríem començar, acabem de sentir la roda de premsa que acaba de fer el president del grup socialista i ens ha donat aquesta mala notícia del traspàs del pare de l'Aurora Massip. Saben vostès que la política doncs la fem les persones i per davant de totes les persones, per tant, demostrar el nostre testimoni i el nostre condol a l'Aurora Massip, una persona que ha col·laborat amb el govern de la Generalitat i que doncs, des d'aquí li volem transmetre que hem de conèixer doncs, aquesta malaurada notícia per boca del president del grup socialista, li volem transmetre en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió el nostre més sentit i sincer condol. Dit això i entrant pròpiament en matèria, nosaltres el que sí voldríem fer és una valoració, més enllà de que molt de gust, doncs després estaré a la seva disposició per qualsevol altre tema que no hagi apuntat en aquesta intervenció inicial, sí que voldríem fer esment de dos o tres temes que doncs, ens mereixen una consideració especial i que demostren des de la nostra perspectiva quina és l'actitud proactiva i reactiva quan s'escau del govern de la Generalitat en les decisions que ha anat prenent doncs, aquests darrers dies d'ençà de la darrera roda de premsa. Nosaltres fem una valoració altament positiva d'un dels acords que s'han pres aquest dematí en el Consell de Govern en relació al decret d'ordenació de la formació professional. Això ens sembla que va en línia no només del que és el compliment d'un compromís electoral, sinó que sobretot va en línia del que és el compliment doncs, de la nostra paraula donada i el compliment d'una demanda latent, això seria que gairebé universal arreu del territori de Catalunya en relació a la necessitat doncs, de dignificar els estudis de formació professional, en relació a la necessitat que hi ha d'adequar-los doncs, i amollar-los a la realitat i en la necessitat que hi ha latent, creiem que aquesta era una demanda recurrent i reiterada arreu del territori de Catalunya, doncs, de donar sentit i de fer aquesta formació professional propera a les demandes que des dels diferents sectors i des dels diferents territoris es fan a la mateixa. Per tant, nosaltres ens felicitem doncs, que s'hagi fet aquest pas endavant, que doncs, es pugui començar a donar sortida veritable a la necessitat de compaginar estudis i feina. Aquesta és una demanda, insisteixo, que era latent. A tot el tema que fa referència, no gens menor des de la perspectiva de Convergència i Unió, doncs, del que és la competència en llengües també en l'àmbit de la formació professional, i també la necessitat imperiosa d'adequar els currículums doncs, a les necessitats dels diferents sectors i dels diferents territoris. Per tant, nosaltres celebrem aquesta acció del govern, aquesta acció valenta, compromesa, en línia no només de compliment d'un precepte del nostre programa electoral, sinó d'una demanda, insisteixo, latent i unànim, crec, de molts i molts sectors. I si en aquest sentit el govern de la Generalitat ha estat doncs, obertament proactiu, també en el govern d'aquest matí, ho voldríem d'alguna manera subratllar, ha estat reactiu davant d'algunes doncs, embranzides en relació doncs, a actuacions d'aquest o de l'anterior govern de la Generalitat. I em refereixo doncs, d'una manera molt particular al fet que nosaltres valorem positivament que la Generalitat hagi decidit i hagi acordat en el govern aquest matí doncs, personar-se en el recurs que l'Estat ha presentat contra la llei de consultes. Vostès saben quina és la posició, quina va ser en el seu moment la posició del grup de Convergència i Unió respecte a aquesta llei. Nosaltres no hi vàrem donar suport en el tràmit parlamentari, però en qualsevol cas aquesta és una llei del nostre Parlament i aquesta és una llei que ha de ser defensada pel govern i per tant celebrem que el govern de la Generalitat hagi decidit fermament doncs, personar-se en aquest recurs. De la mateixa manera, i aquest els pot semblar un tema menor, però en qualsevol cas és una ferma i clara defensa competencial que s'ha de fer en a tots els fronts i que no sempre, malauradament, ha estat així, doncs, també de plantejar aquest conflicte de competències sobre l'acreditació ambiental de productes. Aquesta no és una competència menor, aquesta és una competència del govern de la Generalitat que ha de defensar a peu i a cavall com les ha de defensar totes i, per tant, nosaltres celebrem que en aquest capítol d'un govern reactiu que respon doncs, a pressions del govern de l'Estat o d'altres àmbits, doncs, hagi doncs, marcat amb claretat quina és la defensa competencial, sigui amb aspectes relacionats amb les consultes o sigui relacionat amb aspectes competencials que a algú li podrien semblar d'ordre menor, però en qualsevol cas tenen i molt a veure amb l'exercici de les responsabilitats del govern de la Generalitat o bé
també en aquest terreny doncs, evidenciar i celebrar el fet de que el govern no s'arronsa en absolut, sinó que planteja amb nitidesa, amb claretat, la necessitat de traspassos amb un calendari que és aquell que és possible en aquests moments. Tot allò que no plantegem doncs, d'una manera amb promptitud, d'una manera breu al govern de l'Estat, difícilment ho podrem fer en un temps més endavant, perquè cada vegada estarem més a prop doncs, de les altres eleccions i, per tant, nosaltres creiem que fa bé el govern doncs, de plantejar tot el tema competencial. I un govern, tercera reflexió que voldríem compartir amb tots vostès abans de passar el torn de preguntes, si vostès creuen que tenen algun altre tema d'interès, un govern que administra, i aquesta és una notícia que hem conegut a última hora del matí, primera hora de la tarda, que administra no només doncs, una herència complexa des de la perspectiva econòmica, i em sembla que això ha quedat clar, i legislativa, i també ha quedat clar des de la perspectiva dels recursos, sinó una herència també complexa, per ser elegants en el qualificatiu, pel que fa a polítiques doncs, sectorials. I em refereixo a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en relació al decret d'implantació eòlica de Catalunya. Vostès saben doncs, que s'ha fet públic que hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que doncs, deixa sense efecte i, per tant, suspèn cautelarment, no és definitiva la sentència, però en qualsevol cas suspèn cautelarment l'aplicació d'un decret que si bé ja sabíem que s'havia fet tard, perquè aquest decret doncs, es va fer amb precipitació al final de la legislatura i l'aplicació del mateix es va fer fins i tot a cavall de la mateixa campanya electoral, sabíem que s'havia fet massa tard i ara malauradament sabem, no perquè ho digui Convergència i Unió, sinó perquè ho diu el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que es va fer malament. Per tant, tard i malament, i lamentem i molt haver arribat aquí, tenir aquesta sentència de moment damunt la taula que impedeix d'entrada doncs, el que és la tramitació de les noves implantacions d'energia eòlica al nostre país. I lamentem precisament que el Tribunal Superior hagi sentenciat que va ser el propi govern de la Generalitat, de l'anterior govern tripartit, que incomplís una llei que ells mateixos havien elaborat, que és la d'avaluació ambiental de plans i programes. Que aquest és un tràmit, evidentment, preceptiu perquè ho va dir aquest Parlament, perquè va ser a proposta d'una llei portada en aquesta cambra doncs, per l'anterior govern i votada pels grups que donaven suport a l'anterior govern de la Generalitat. Tampoc en aquest cas nosaltres vàrem donar suport en aquella llei perquè enteníem doncs, que en alguns aspectes anava més enllà del que era una simple transposició europea, però en qualsevol cas no deixa de ser paradoxal i trist alhora que el Tribunal Superior aturi aquesta implantació i aturi el desplegament d'aquest decret eòlic precisament perquè s'ha incomplert una de les normatives que el mateix govern tripartit, en aquest cas de la mà doncs, de la Conselleria de Medi Ambient, havia fet en relació a la implantació, a l'avaluació ambiental de plans i programes. Sí que volem advertir i cridar l'atenció que això podria comportar un retard irrecuperable pràcticament en la implantació d'energia eòlica. Per tant, nosaltres farem costat al govern amb quina sigui la seva decisió. Ens consta que en aquests moments està doncs, llegint i avaluant la sentència, avaluant les possibilitats doncs, que el mateix ordenament jurídic, aquesta no és una sentència ferma, doncs, posa a les mans del govern de la Generalitat i estem segurs doncs, que optarà per quina sigui doncs, la sortida més intel·ligent en benefici de la implantació de l'energia eòlica al nostre país. Insisteixo, es va fer tard el decret i a més, lamentablement, des d'avui sabem per sentència del Tribunal Superior que a més es va fer malament i la resultant la suma de les dues coses és que podríem estar en un retard irrecuperable de l'energia eòlica a Catalunya en un moment, precisament, en el que estem doncs, reflexionant per circumstàncies doncs, esdevingudes ben a prop de la nostra latitud en relació a tot el que passa amb les energies fòssils, en relació a tot el que passa doncs, amb el petroli, en relació a tot el que passa amb el gas. Doncs, per haver fet les coses no prou bé, estem doncs, en aquesta paràlisi que en qualsevol cas nosaltres sí que lamentem. Per tant, resumint i posant-me a la seva disposició per qualsevol pregunta que respecte a aquests aspectes o qualsevol altra que vostès creguin oportú, nosaltres celebrem la proactivitat del govern a l'hora de doncs, legislar a través d'aquest decret l'ordenació de la formació ocupacional i a l'hora de fer una defensa clara de quines són les nostres competències, tant les que emanen de la legislació del Parlament i també doncs, lamentar aquesta sentència, lamentar, acatar aquesta sentència, però lamentar
que haguéssim hagut d'arribar doncs, en aquesta sentència perquè les coses no es varen fer prou bé per part de l'anterior govern en un tema tan, tan sensible com la implantació d'energies renovables. Dit això, doncs, amb molt de gust estic a la seva disposició per qualsevol dubte o pregunta que el respecte a, qualsevol, a aquest tema o qualsevol altre vostès tinguin. Si és que hi ha qualsevol pregunta o dubte. No hi ha dubtes ni preguntes, doncs moltíssimes gràcies per la seva amable atenció. Gràcies.